Hola, bones. Repetim l'experiència. L'any passat, per Nadal, vam fer aquest tipus de presentació. El format sembla que va agradar, per lo que ens veu dir, i ens hem tornat a animar. En aquest cas, fem una mica de recull de propostes d'estiu, ja sigui per vosaltres, per gaudir-ne, en aquestes escapadetes que tingueu per aquí a la zona, o les vacances, vaja, o per regalar-ho. I res, hem guiat una mica amb propostes arreu del territori, que siguin més o menys refrescants, algunes també, i som-hi. Hem preparat una mica de presentació, no hi estarem gaire, tranquils, o sigui que ataquem, no? Som-hi. Vinga. Doncs som-hi. Us hem preparat aquesta selecció de 8 experiències. A més, al final repassarem una mica les preguntes freqüents i, sobretot, si us quedeu fins al final, doncs tindreu un regal exclusiu que val la pena, la veritat. Comencem amb presentar-nos. L'Anna, que segurament ja la teniu vista, xarxes socials, de la newsletter, que també us envia moltes coses en primera persona, doncs és la responsable de cercar i captar noves experiències, per tant és qui volta més pel territori. I jo soc el Nil, un dels cofundadors de Fent País i alhora també responsable de màrqueting. I bé, la veritat és que també soc un enamorat de descobrir nous racons, o sigui que intentaré aportar algunes recomanacions per cada proposta. Som-hi, Anna, engeguem. Quina és la primera proposta? Doncs ens n'anem cap al Parc Natural de l'Alt Pirineu. És un hotelet que es diu Estanys Blaus, està al poble de Tavascans, si no hi heu anat us el recomano, poble petitó. És un hotel que no té grans pretensions ni grans luxes, però el lloc és idíl·lic, a més té un jardí brutal, ple de plantes, de flors, de gespa natural, i està ben bé al costat del riu. Jo hi vaig tenir la sort d'anar a gravar. Esteu veient aquí com aquesta parella que ho gaudeix surt del balcó de l'habitació. És això que us comentava, un jardí espectacular. I aquí us inclou la nit en habitació doble, l'esmorzar i, a més, una ampolleta de cava a l'habitació. Jo, per mi, el que us diria és que no deixeu de visitar totes les valls de Cardós, que és el municipi on hi ha Tavascan també, perquè realment penso que és de les zones de muntanya de Catalunya que encara respira aquella essència de petits poblets, a Estaon, a Ainet de Cardós i de més, i són poblets com tots de pedra, carrers, tal, molt xulos, i realment la sort de que segurament no hi hagi hagut una gran estació d'esquí fa que preservi aquella essència, no? I si us agrada caminar, teniu a un pas al Parc Natural de l'Alt Pirineu, a prop de Tavascan, just hi ha tota la part del Pla de Boavi, que és una excursioneta molt maca, o sigui que penso que si busqueu alguna destinació de muntanya, és una bona opció. Anem a relaxar-nos una mica. Som-hi. Som a terra de balnearis, a Caldes de Montbui. Aquí trobem l'Hotel Termes Victòria, però que han fet l'Espai Cel. Han fet aquest espai on hi havia els antics dipòsits on es refredava l'aigua, perquè penseu que l'aigua surt de terra a 74 graus. Aleshores, antigament tenien totes unes instal·lacions i això que veieu són aquests antics dipòsits que els han deixat bastant intactes, els han reformat, però han mantingut, per exemple, la volta catalana tan espectacular del sostre. És una experiència molt xula perquè, a més, quan ja t'has relaxat del tot, puges a dalt i tens un bufet lliure. No us imagineu el típic bufet lliure d'aquests de batalla, et porten ben bé, o sigui, ells ja et preparen totes les racions individuals, pots repetir tantes vegades com vulguis i bé, és espectacular. I aquí tindria un problema greu, perquè clar, tot fa una pinta al·lucinant, no és de batalla, com bé dius. No. O sigui que, hòstia, ho tinc pendent aquí per anar-hi molt aviat, A més, el xulo és que hi ha com un show cooking en directe, tu veus com preparen tots els plats al moment, molt xulo. Em va agradar molt. Com a recomanació també, no, del centre històric, val la pena. Un pas hi ha la Font de Lleó i les termes romanes del mateix poble, o sigui que si no heu estat mai a Caldes de Montbui,
doncs podeu passar una tarda, un matí o tot el dia tranquil·lament passejant pels carrers també. Anem cap a la pròxima, en aquest cas cap a la costa. Aquest és un escape room a la Costa Brava que segurament direu, ostres, jo ja l'he vist o ja ens n'heu parlat, però és que realment val molt la pena, és ideal per aquesta època de l'any. És molt xulo perquè ho podeu fer amb amics, amb família, si no recordo malament són nens a partir de 9 anys, vull dir que engloba bastanta gent, i això es fa amb unes cales de Segaró. Per sobre ben bé passa el camí de ronda i haureu doncs, de desxifrar un misteri a dalt del caiac, baixant a les cales, buscant pistes, tresors, enigmes, i és molt divertit, de veritat. I si no heu fet mai cap tram de camí de ronda, doncs des d'aquí mateix surt el camí cap a Sant Feliu de Guíxols, que en una hora i mitja ho teniu fet, o sigui que podeu anar al matí cap allà, dinar i tornar a la tarda. O sigui que si no heu fet cap tram, doncs val la pena. I recordar que aquest preu de 125 és per 4 persones. I a partir de 4 persones, doncs a la web ja veureu que hi ha diferents preus, però... Per totes les edats? Sí, a partir de 9 anys. Què més? Anem cap a una proposta una mica singular. Sí, i m'agrada molt. La vaig poder fer aquesta primavera. És un tast de vins amb música en directe, però en un castell medieval. Tu no compres cap castell en particular, sinó compres una experiència en un castell i aleshores, doncs, quan et poses en contacte amb el col·laborador, pots escollir un dels castells de Catalunya. En aquest cas jo vaig anar al de Santa Florentina, a Canet de Mar. És una joia pels que els hi agradi l'arquitectura i els que no també, perquè és un castell que va reformar el Domènec i Muntaner i li va donar aquest toc modernista tan particular seu. I clar, a dins és brutal, cada raconet i és molt xulo. Llavors, vas passant pels diferents racons del castell i en cada racó fas un tast d'aquests 4 vins acompanyats amb una mica d'aperitiu. Jo, per exemple, aquí a Santa Florentina ens van ensenyar diferents sales on s'havia rodat escenes de Joc de Trons. Sí, i en aquest cas, doncs, el que sabem és que durant aquest estiu, el 28 de juny estan al monestir de Sant Benet, aquí al Bages, el 19 de juliol estan a Santa Florentina i el setembre a Hostalric. O sigui que si us ve de gust, aquestes són les dates. I van sortint dates durant tot l'any. Vale, doncs anem cap a una proposta més activa. Sí, aquesta és una experiència per fer 2 persones. És a la Seu d'Urgell, al parc del Segre, al Parc Olímpic. És unes instal·lacions que es van fer pels Jocs Olímpics del 92 i pots fer de piragüisme, rafting, vull dir, ho tenen tot molt ben muntat perquè a més tenen una mini central hidroelèctrica que els genera tota l'energia. Fan inclús aigües braves per fer rafting i de més. Jo he de reconèixer que quan hi vaig anar fa molts anys em va sorprendre perquè, clar, és una mica PortAventura en el sentit de que hi ha la cinta que un cop arribes a baix, acabes de fer el rafting, hi ha la cinta que et puja amunt, no? Però està bé perquè és un tram curt però molt intens. També he fet rafting a la part de sort i això, i clar, potser són distàncies més llargues, però la zona aquesta més d'adrenalina segurament es concentra en aquest tram del Parc Olímpic, no? O sigui que dius, ostres, què prefereixo, anar a aigües braves naturals o artificials? Bé, doncs segurament cada cosa té el seu, no? Sí, tant. I en els 2 casos val la pena. Sí, i a més aquí per 2 persones t'inclou 1 hora de piragüisme, 1 hora de rafting i 1 hora de lloguer de bici de BTT. I com esteu veient aquí en pantalla, doncs aquesta experiència combina molt bé amb esmorzar i sopar a l'hostal d'Estamariu i bé, si heu agafat gana, doncs podeu acabar d'omplir la panxa. Què més? Cap a la Cerdanya? Ens n'anem cap a Llívia. El celler Llivins és el celler més alt de Catalunya. Està a 1.200... Ara us ho dic exactament, crec que són 1.225 metres sobre el nivell del mar, així que està considerat
el més alt del territori. Aquí visitaràs doncs, les vinyes, el celler i faràs un tast de 3 vins d'aquesta família. És xulo perquè t'expliquen doncs, com fan aquesta viticultura d'alçada en condicions extremes, vull dir que no és el mateix que anar-te'n al Penedès o al Priorat o al Montsant, sinó que ells doncs, tenen les seves tècniques especials per poder tenir un vi igual de bo. Segur que si sou entesos en el vi, no? El tema aquest de l'alçada es deu notar al paladar. Jo no hi entenc massa, però a mi em van semblar tots molt bons. Molt bé, i aquí com a recomanació sapigueu que a Llívia mateix hi ha un escape room pels carrers autoguiat, que en aquest cas és gratuït. Si entreu a la pàgina web d'Escape the Town, doncs us podeu descarregar l'aplicatiu i veureu que tots són de pagament, menys el de Llívia, que és gratuït. O sigui que també val la pena. I una altra opció molt recomanable, també per si heu agafat gana, és l'Hostal Rosó, que és un dels establiments doncs, com amb més tradició, típica hostal familiar de generació en generació, i segur que us tractaran molt bé, i si dieu que aneu de part de Fent País, encara més. Som-hi, anem fins a Caldes de Malavella. Sí, aquí tenim dues propostes que les hem combinat per crear-ne només una, més que res perquè estan super a prop una de l'altra i a més doncs, perquè la seva filosofia pensem que van molt alineada. Això és la cervesera Ve de Gust, la Blanca i el Lluís capitanegen aquest projecte que pretén canviar el món perquè la gent que hi treballa doncs, són gent amb risc d'exclusió social, fan una tasca impressionant que si aneu us explicaran. Visitareu el camp de llúpol, és a dir, el seu llúpol que conreen és el mateix que fan servir per elaborar les cerveses, us explicaran tota l'elaboració, les particularitats i les podreu tastar a l'era amb unes taules, unes cadires molt maques que us posen tot superben presentat i, a més, amb un pica-pica amb tot de productes locals. En aquest cas també inclou un àpat al rebost de Can Moragues, que el posem aquí ja en pantalla, que és particular també perquè a darrere hi ha la Fundació EMIS. Exacte. És un restaurant molt maco, és una masia amb vistes al Montseny i a part de col·laborar amb la Fundació EMI, doncs és tot ecològic, ara esteu veient a la Maria en pantalla, tenen una botigueta, tot també ecològic, podeu comprar fruites, verdures i productes de proximitat i a més us faran un menú degustació espectacular i us explicaran d'on prové cada aliment que teniu al plat. I a més són molt macos perquè les valoracions sempre ens diuen que els atenen, com si fossin a casa, o sigui que segur que sortireu molt contents. I anem cap a l'última proposta, en aquest cas a les Terres de l'Ebre. Ens n'anem cap a Miravet, pugem dalt del caiac i naveguem tot l'Ebre fins a arribar a Benifallet. Segurament és una experiència que haureu sentit anomenar o potser inclús sabeu d'algú que l'ha fet, perquè és la típica amb la qual podreu veure tot el poble de Miravet des de l'aigua, unes vistes increïbles. I és una experiència que podeu fer amb la colla o en parella o inclús amb la família perquè és a partir de 14 anys. A més, podeu travessar l'Ebre amb el pas de barca, que és l'últim transportador d'aquest tipus que queda a Catalunya i segurament arreu de l'Estat, i és una experiència curiosa. Sí, val la pena, perquè és que és tot manual. I per acabar, molt ràpid, 4 preguntes freqüents, que és que quan compres l'experiència que reps, en aquest cas un xec regal o xec experiència en PDF, sí que és cert que si vols també t'ho podem imprimir i t'ho posem dins d'una capseta maca, t'ho enviem a casa en 24, 72 hores i la validesa d'aquest xec regal és per 2 anys, tot i que es pot ampliar un any més sense cap problema. Quan podré escollir la data? Doncs senzillament t'has de posar en contacte, en aquest cas, amb els nostres col·laboradors i quedar entesos amb una data. I si per lo que sigui, això ho estàs regalant amb algú i no li fa el pes, doncs ho pot canviar sense cap problema i triar alguna altra proposta de tot el que tenim a la pàgina web. Llavors, important, per haver arribat fins aquí, us volem recompensar amb que si feu la compra abans que acabi el mes de juny, rebreu una experiència gratuïta valorada en 30 euros
i l'únic que heu de fer per poder tenir accés a aquesta recompensa és introduir el codi ESTIU25 en l'últim pas abans d'anar al pas de pagament, no? I res, nosaltres ja veurem que heu vingut de part d'aquest vídeo i agrair-vos que hagueu estat aquí un dia més. És la segona experiència, en aquest cas nostra, posant-nos davant de la càmera i fent aquesta presentació en vídeo. Si voleu que repetim... Exacte, si us serveix i penseu que és útil tot el que us hem explicat, doncs ens encantaria que ens ho Seguirem millorant les féssiu arribar. nostres dots comunicatives Això ja no ho sé. i esperem que la pròxima sigui més i millor. D'acord? Qualsevol cosa ens podeu escriure a hola@fentpaís.cat i algú de l'equip us contestarà amb dubtes o amb el que faci falta.